No hi ha escultor més pacient que el mar Mediterrani, que defineix el tarannà i la cultura d'un territori excepcional, la Costa Brava. No hi ha abraçada més immensa que la dels Pirineus, que recull una terra esquitxada de festivals. No hi ha escenaris més impressionants que els de les terres gironines, que ens conviden a gaudir de la cultura de la manera més intensa. Descobrir la música en jardins de somni, amb el mar de fons o en paisatges que destil·len història i tradició. Empapar-nos de cultura en pobles medievals, jaciments arqueològics, monestirs i castells. Somiar a l'aixopluc dels monuments d'una ciutat històrica o a les places majors de pobles amb encant. Reinterpretar velles cançons a la riba d'un estany amb vistes a un paisatge idíl·lic. Melodies de totes les èpoques brillen amb la sonoritat de les robustes esglésies i capelles romàniques, que per uns dies es converteixen en auditoris. Benvinguts a la Costa Brava i al Pirineu de Girona, terra de festivals. Els millors escenaris per viure les nits més màgiques. Costa Brava Girona Festivals, la banda sonora del teu estil.